I últim cap de setmana de juliol i la Maera completa el transport de troncs del Xúquer des de Sumacàrcer fins a la Su d'Antella. Ja en són 12 les edicions d'esta cita, una tradició que des del 2022 és Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. A finals del segle XVIII, amb la proliferació de les carreteres, es va acabar la primera etapa de la Maera. Poc podien imaginar els antics maeros que es recuperaria la tradició, que tindria tanta expectació i inclús acabarien sent patrimoni cultural immaterial de la humanitat. No és una festa d'ells, és una festa de tots, és algo que hem recuperat de molt de temps endarrere. Transportar els troncs de fins a 10 metres de llarg és tot un repte. Més encara si es fa a les mateixes tècniques, els mateixos vestits i els mateixos instruments d'abans, com el ganxo. Si tens que tirar el bacallà, fas força aixina, i si tens que replegar, agarres en el ganxo aixina i reculls. Dirigits amb estos ganxos, els troncs baixen surant sols. Un camí de 2 etapes des de la illa de l'Esgoletxa de Sumacàrcer que no està exempta de perills. Del Sumacàrcer, que es un remolino conocido, pero que cuesta muchísimo salir. 12 anys després de reprendre la tradició, la Maera d'Antella continua creixent. Enguany, amb una baixada infantil. Tinc 5 anys i mig i vaig eixir de la Maera. És de baixar troncs i a mi com m'agrada molt el riu, un poc perillosa perquè el riu feia remolins. Enguany és la segona edició des del reconeixement de l'UNESCO. Una fita que s'ha celebrat amb representants d'altres patrimonis culturals valencians, el toc manual de campanes d'Albaida i la muixeranga de la Mare de Déu de la Salut d'Algemesí.